El llac dels cignes. De què parles, Margarida? D'aquell cigne que porta la corona. Oh? No el trobes magnífic? Espera'm un moment. Ei, on vas, Hans? No ho sé, potser li vindrà petita. Ja està. Què és? I ara, princesa Margarida, tanca els ulls. Sí, de seguida, Hans. Ja puc obrir els ulls? Oh! Què passa, Hans? Em vols explicar què passa? És que... Vaja, ara torno. Però què és això? No m'agrada gens, Hans. Oh, però si és el príncep Siegfried del castell! Quina il·lusió! Margarida! Estic enfadada amb tu. Espera, Margarida! Ei, Margarida! Ara estem en paus. Que galant i digne. No s'assembla gens amb en Hans. M'agradaria que no em comparessis més amb el príncep. Només vull que em diguis quan seràs la meva esposa. No diguis bestieses, no em casaré mai amb tu. Mira-te. Com m'arriba a agradar. Vigila, Margarida! Gràcies, Hans. De res. Tanoca.
estrany. Sento com si em mirés una vella princesa. Príncep, príncep! Príncep! Que us passa res? No, mireu aquest signe. Oh, però com pot ser? Un signe que porta corona? És un signe molt estrany. Mireu, s'han espantat i se'n van. Què fas? Us aconseguiré aquest signe coronat amb una sola fletxa. No, no! Adolf! S'ha convertit en una estàtua de pedra. Príncep, anem-se'n d'aquí. És un bosc encantat. Això segur que és obra d'aquest signe que porta corona. Vols dir? Anem-se'n, senyor. No ens podem quedar aquí ni una estona més. Que estrany. No. No és gens estrany. El signe que portava la corona, príncep, és un bruixot. La veritat és que l'Adolf, ja ho heu vist, s'ha convertit en una estàtua de pedra. I ara qui penso? Ningú no ha arribat mai a l'altra riba d'aquest llac. Però, és clar, tampoc no m'acabo de creure que aquell signe tan noble i magnífic practiqui la bruixeria. Us recomano, noble príncep, que no us torneu a acostar mai més a la vora d'aquest llac. Príncep Siegfried, la reina us ha vingut a veure. Mare? Siegfried, demà és el teu aniversari. Demà ja seràs major d'edat. Sí. Com que el teu pare és mort, esdevindràs, per tant, el rei d'aquesta nació. Sí, mare. I en el ball de demà hauràs d'escollir la dona que serà la teva esposa. La que serà la meva esposa? Exactament. El rei que governa en aquest país ha de tenir una reina al seu costat. Però, mare, jo... No vull que t'hi amoïnis. Ja he fet portar invitacions a 6 princeses de les més boniques. Les he triat d'entre els regnes del voltant. Podràs escollir-ne aquella que vulguis per esposa, fill meu. Escolteu, mare, no em puc esperar una mica? No, no pot ser, fill meu, de cap manera. Ja ets gran i t'has de casar. O potser és que hi ha algú que t'agrada, eh? No, esclar que no, mare. Aleshores faràs això que et dic. Sí. Oh, enhorabona, príncep. Us felicito. Màrius, no et riguis de mi. No comprenc les raons de la meva mare. No sé per què m'he de casar amb algú que no conec ni estimo només perquè he de ser rei. No hi veig cap motiu d'alegria. Però al capdavall són ordres de la meva mare i no la puc desobeir. No hi ha res a fer. Recordeu que sou el príncep hereu i que aquest és el vostre destí. Sí, ja ho sé.